I ara és el torn de eh, Joana eh, Argenté, eh, membre de la secció filològica i professor de la Universitat Autònoma de Barcelona. És una persona que, que ha treballat sobretot, però no només, però sobretot en antropologia lingüística amb l'enfocament etnogràfic. També va ser eh, president de la secció filològica durant un temps. Eh, Joan, tens la paraula. Moltes gràcies. Ben benvolguts companys de l'Institut d'Estudis Catalans, Benvolguda Carme, senyores i senyors. Abans de tot, una prèvia. En aquesta mena d'actes a mi m'agrada redactar un text formal i llegir-lo perquè la lectura sempre és més formal. Aquesta vegada, però, us he de dir que a banda de, a banda que la, de la formalitat és bo que existeixi sinceritat, uh, altres obligacions i problemes no m'han permès de redactar aquest text. De manera que tinc un esquema a partir del qual us explicaré alguna cosa mm, i d'altra banda us he de dir també que aquest esquema pràcticament l'he fet de memòria de manera que uh, les dates seran d'una precisió absoluta perquè no n'hi haurà. I hi ha una altra cosa que voldria dir com a prèvia. I eh, és fer una referència, és a dir, dir-vos que d'una de les coses que no parlaré és de l'anomenat manifest dels marges. En part perquè no correspon per època, però no en parlaré però l'esmento i l'esmento per una raó molt específica. Eh, la, el meu primer contacte amb en Francesc Vallverdú, de fet, va ser comercial. Em va encarregar algunes traduccions per a 62, em va fer aquesta confiança, però després eh, va ser molt més dialèctica la nostra relació, perquè a partir de la publicació del manifest dels marges, pràcticament ens vam passar un any debatent els, auto els autors amb diversos, diverses persones significades del de, eh, món de la cultura i de la política catalanes. I una de les persones que va participar eh, activament, però des d'un punt de, cric, de vista crític, va ser en Francesc Vallverdú, de manera que ens vam trobar moltes vegades debatent, eh, sigui aquí, sigui allà, eh, per ciutats i per pobles més menuts. Bé dit això... Jo voldria que entenguéssiu també que de, del títol de, del meu, de la meva ponència cal destacar el primer mot que diu pioners. És a dir, jo parlaré de la sociolingüística que hem fet dels anys 60 i 70, que són les que impliquen més directament l'obra de Francesc Vallverdú. I deixaré eh, altres evolucions. Aleshores, el que primer que voldria dir és que la sociolinguística és l'origen de la sociolingüística catalana i que, en, sobretot, quin és l'origen en relació amb les institucions. I bé, això és fàcil de dir, perquè en relació amb les institucions no en va tenir cap, per dir-ho així. La sociolingüística catalana no es va desenvolupar a la universitat, no es va desenvolupar en institucions de recerca o de cultura, com per exemple l'Institut d'Estudis Catalans, Uh, va ser un moviment en el, qual, en el qual van confluir una sèrie de persones amb una sèrie de característiques que esmentaré uh, i que va ser un moviment cívic que em posaré de, de manifest. Després la sociolingüística ha entrat a la universitat i també alguns dels pioners de la sociolingüística van entrar a la universitat, cosa que no va ser el cas de Francesc Vallverdú. <coughs> en primer lloc, Eh, Existirien, parlaré també de, de les circumstàncies internes, i les circumstàncies internes d'aquell moment eh, ja estan, han estat esmentades. Eh, és la dictadura del general Franco, no, no cal entrar-hi, perquè tots la coneixem prou per experiència, i també de les influències externes, que aquestes són més aviat influències preluixi intel·lectuals o acadèmiques. Eh, en aquest sentit, l'origen simbòlic de la disciplina molta gent eh, estaríem d'acord a situar-lo eh, als Estats Units eh, immediatament en el, en el moment de la postguerra, després de la Segona Guerra Mundial, eh, i en part com a conseqüència de la Segona Guerra Mundial. Eh, és a partir d'aquest moment que autors com Uriel Weinreich o Einar Haugen, eh, William McKee, potser menys... bé, eh, aquests tres noms, per exemple, són molt significatius de, eh, el, en algun cas de l'origen de la sociolingüística, que seria el cas de Weinreich, i en d'altres casos d'orientacions dins de la sociolingüística. L'any 1964 es va celebrar un simposi eh, a Califòrnia, si no m'erro, eh, en el qual es van aplegar eh, gent que treballava, lingüistes o que treballaven des de diversos punts de vista i que eh, van coincidir en el que era una orientació social de la disciplina. I eh, aquesta orientació eh, tenia eh, va donar lloc després a escoles que tenien orientacions diferents. No? Eh, però dit això, eh, bueno, en aquest moment la sociolingüística va ser definida des del començament com a estudi de la variació. Eh, hi ha un altre fet als Estats Units que fa que als anys 60 es produeixi un moviment com aquest i és el problema dels afroamericans i sobretot el problema de l'escolarització dels afroamericans eh, uh, això plantejava una qüestió, un problema dins de les escoles, que era l'existència del que s'ha anomenat el Black English eh, uh, enfront de la llengua estàndard, l'anglès estàndard. No? Black English seria l'anglès dels afroamericans. No? Eh, uh, <coughs> bé, uh, noms uh, molt coneguts ja de, de, específicament de la sociolingüística, serien, per exemple, els noms de Fishman, que va tenir molta influència en la sociolingüística catalana, com veurem, eh, probablement el que més, eh, Gompers, Lavov, eh, i a Gran Bretanya es manté el nom de Bernstein, perquè eh, té alguna relació amb això que acabo de dir dels afroamericans i l'escola. Bernstein va desenvolupar un pensament en relació amb la, amb la pedagogia també i amb la llengua a l'escola, una cosa que es va denominar la teoria del dèficit és a dir que es parlava de diguem la gent arriba els nanos arriben a l'escola coneixent eh, per exemple coneixent la llengua estàndard o no coneixent-la eh, parlant un dialecte o dominant el seu dialecte i la llengua estàndard etc. i això eh, crea diferències i eh, Bernstein, Bernstein va parlar en termes de dèficit. En aquest sentit Uh, algú ha contraposat aquesta, aquesta contribució o aquest punt de vista amb el punt de vista de la vozF. Uh, no tant pel desenvolupament de tota la seva teoria, sinó perquè la Bob és una persona que es va ocupar sempre del de, que en diríem, o del que hi va anomenar, i podríem entendre el bar, en sentit tècnic el vernacle, és a dir, la llengua més espontània, i en aquest sentit també la llengua més espontània d'aquests grups com els afroamericans, com a mínim inicialment. I en aquest sentit es contraposaven aquestes dues visions eh, dins de, del que seria l'escola, perquè la BOF tenia una, un interès a fer eh, posar de manifest que, en definitiva, el coneixement d'un dialecte que no és el, la llengua estàndard no és un dèficit en ell mateix. Un dels noms que sempre m'ha estranyat que no hagi tingut una influència dins de la sociolingüística, però que en qualsevol cas esmentaré, és una mica anterior, és Marcel Cohen que va ser deixeble de, i col·laborador d'Antoine Mellet, un deixeble de Ferdinand de Saussure, és a dir, que realment prové de la lingüística, però que el 1956 va publicar una obra que es titulava «Une sociologie de, de langage», reproduïda després com pour, pour «Une sociologie de langage» i publicada, d'altra banda, publicada en francès, que sempre tenia més, més influència en aquell moment al món eh, francès, no?, si passem a les influències específiques sobre la sociolingüística catalana, es poden esmentar noms com el de Fishman, el de Clos, que no esmentaré gaire, el de Weinrich potser, en canvi no el de Marcel Coyne. El cas de Vallverdú eh, sempre m'ha cridat l'atenció un fet eh, que potser el diferencia d'altres sociolingüistes de l'època i és que em fa la impressió que en ell va tenir una certa influència això que eh, ell mateix anomenava en un llibre la lingüística institucional la lingüística institucional britànica, que després ha tingut un desenvolupament i el que probablement està més associat a un nom com el nom de Holiday, però que eh, eh, en ell podia tenir la font per, amb un lingüístic com per exemple Otto Jespersen, que havia escrit algun llibret que tractava del de, llenguatge des del punt de vista social. Ara, què era la sociolingüística catalana? Jo no sé si seré molt heterodoxe, perquè és clar, la idea de sociolingüística catalana sempre en remet a una disciplina, però ja dic que va néixer fora del camp en què realment es cultiven les disciplines, i per tant per mi sempre l'he entès com un moviment de resistència lingüística i cultural, i també de projecció internacional però, en primer lloc, un moviment de resistència lingüística i cultural en aquells moments a la, la Catalunya eh, sota el règim franquista. Aquest, aquest moviment, per tant, tenia una dinàmica interna que estava condicionat per la situació que es vivia. Això és important d'una banda, però perquè caracteritza la mena de sociolingüística que es va fer, Eh, però, d'altra banda, cal no oblidar que aquesta sociolingüística catalana ha fet eh, contribucions conceptuals importants a la sociolingüística de les llengües minoritàries, com acaba de desmentar el professor Kremnit, sobretot les llengües minoritàries europees, per exemple, el basc, el gallec, el bretó, eh, l'occità, va tenir una influència immediata tota la, la parell conceptual de la sociolingüística catalana en aquests, eh, en aquests àmbits però també va fer alguna aportació, crec jo, a la sociolingüística general, a la sociolingüística universal. Com, per exemple, el concepte de conflicte lingüístic potser és el, més, el que jo consideraria més, més representatiu. Bé, si parlem dels pioners, una de les primeres coses que crida l'atenció és precisament aquesta... Eh, Bé, una diversitat d'orígens, i eh, una diversitat d'orígens que no té a veure sempre amb allò que es feia a la universitat. Per exemple, la procedència professional d'aquests eh, sociolingüistes eh, pioners eh, era l'advocacia, la sociologia, la filologia, en aquest cas sí que procedien de la universitat, escriptors, eh, el professorat, professorat d'ensenyament mitjà, per exemple, i la militància. En el cas de Francesc Vallverdú, eh, hi ha com una sobreposició d'aquests eh, orígens, perquè d'una banda prové del món de l'advocacia, si bé em sembla que no el va exercir, eh, de fet eh, és allò que va estudiar, si no merro, eh, de la sociologia, vull, perdoneu, eh, com a escriptor, és a dir, com a, a advocat, des del punt de vista de la seva formació acadèmica, com a escriptor eh, i també com a militant, i com a militant de la militància cultural i de la militància política en el seu cas. Hi havia gent que eren militants eh, de la resistència cultural, però no necessàriament militaven en un partit polític. I en canvi, elles donen eh, totes aquestes, conflueixen totes aquestes circumstàncies. I l'última té un especial interès perquè va ser, per dir-ho així, el teòric de eh, l'enfocament social de la llengua des del punt de vista de, de la societat catalana dins del partit, eh, dins del PSUC. No? De fet, la, entenc jo que la sociolingüística catalana, eh, una de les característiques de la sociolingüística catalana ve donades pel fet que, Uh, jo crec que va néixer sense menys tenir cap altre... Però jo crec que va néixer uh, a València. Uh, els primers autors valencians, els primers autors de la sociolingüística catalana van ser valencians. Uh, Aracil i Ninyoles, bàsicament. És evident que hi havia, o sigui, que a Catalunya, paral·lelament, s'estava fent un desenvolupament també del qual eren representants Vall Verdú i potser en un cert sentit Badia. I també la Catalunya del Nord, que probablement és un cas ja més posterior en el moment en què es funda el grup català de sociolingüística, en el qual participa molta altra gent, alguns dels quals sou aquí i en canvi no he esmentat perquè em, em limitaré eh, a aquests primers. Dic que és significatiu que la sociolingüística catalana eh, s'iniciés a València perquè, és clar, vosaltres sabeu que la situació sociolingüística dels territoris de llengua i cultura catalana és molt diferent. És molt diferent la situació sociolingüística a la Catalunya del Nord o a l'Alguer, que no pas la situació a València o al sud de València, eh, o a Catalunya o a l'Aragó. Mm, aleshores, és clar, l'anàlisi que es va fer inicialment, jo crec que eh, era una anàlisi pensada per la, socia, per la societat valenciana del moment. I a partir d'aquí es van elaborar uns conceptes i uns punts de vista que després van ser traslladats al, al Principat. I encara que potser és un... No sé si sóc heterodox en això, eh, em sembla que <coughs> no sempre eren aplicables del tot. Uh, ja no parlo del grup català de sociolingüística perquè ja s'ha esmentat i després se'n parla <coughs> més avall. Però bé, anem als conceptes. Quins conceptes van introduir aquests sociolingüistes uh, valencians i després uh, tota la sociolingüística catalana, no solament en els inicis sinó fins avui. Un potser fonamental va ser la idea de la substitució lingüística, és a dir, el que després altres han du, denominat el desplaçament d'una llengua per una altra. A mi no m'acaba d'agradar, perquè això del desplaçament pot semblar que és un desplaçament geogràfic, cosa que de vegades és, però eh, substitució lingüística vol dir eh, passar de l'ús d'una llengua a l'ús d'una altra llengua, encara que no hi hagi un moviment de població. Mm. Esclar, aquesta era la situació, efectivament, que es donava a València, que es donava a la ciutat de València i eh, que posteriorment, diguem, ha acabat completant-se, potser, en el, en el sud valencià. No? Mm -hmm. Aleshores, era Catalunya... Mm, la, aquest concepte, en quina mesura, es podia aplicar a Catalunya. Aquest és un dels temes que... Bé, el meu punt de vista, que probablement no coincideix amb ningú, és que una cosa és la substitució lingüística, que vol dir que gent que parla una llengua deixa de transmetre-la i, per tant, és aquesta mateixa comunitat la que en un cert sentit doncs, produeix aquesta substitució, per la raó que sigui, evidentment, per una pressió sociocultural, per una pressió política, i una altra cosa que ha passat a Catalunya i que no és que no tingui relació, però una altra cosa que ha passat a Catalunya i que no havia passat a València, és un canvi dràstic de l'estructura demogràfica del país. És clar, evidentment, si hi ha una gran, un gran nombre d'immigració doncs, eh, que parla castellà d'una manera coherent i, i macissa, no? doncs els que parlen català disminueixen perquè la proporció és diferent. Cosa que ara està passant una altra vegada, però amb unes característiques diferents, perquè es tracta de llengües diverses. Per tant, jo, jo entenc que, la, que hi hagi aquesta que la gent visqui o que els catalans visquem d'una manera dramàtica o d'una manera que tinguem un sentiment tràgic de la llengua, i que es parli de substitució lingüística en aquest sentit, perquè la proporció de parlants doncs, disminueix. L'altra cosa és en quina mesura els catalans hem deixat de transmetre la llengua. És evident que després de de, de la guerra, en els primers anys de, del franquisme, probablement, i en determinades classes socials, eh, es va passar a, a parlar castellà fins al punt que hi ha famílies en què els germans grans parlen català i els germans eh, parlen, joves parlen castellà. O almenys aquesta era la situació eh, en aquell moment. Perquè després al, alguns d'aquests fills que se'ls va transmetre el, el castellà han recuperat la, la llengua. Bé, eh, una altra de això de la substitució lingüística, si he dit de passada, eh, va ser Joshua Fishman qui ho va establir com allò que ell va dir, un camp d'estudi, un camp d'estudi específic dins de la sociolingüística catalana. Eh, Araceli i Ninyoles també enfoquen aquest problema des del punt de vista de la crítica de les posicions bilingüistes al País Valencià, perquè al País Valencià la defensa del bilingüisme era la defensa, de la, en tot cas, d'una varietat eh, local de, de la llengua, eh, que era, com algú ho ha dit, aquests, com deia Ninyoles, sembla una, una mena de sublimació, en tot cas, del fet que aquesta llengua eh, estava retrocedint davant de eh, l'avenç del castellà. Mm. un dels conceptes, per tant, que s'introdueix, no, no és una novetat, però un dels conceptes que s'introdueix és el de bilingüisme. Dins de la lingüística, l'estudi del bilingüisme eh, ha trigat molt a encetar-se. Per exemple, als anys 20 hi va haver un congrés, el primer congrés sobre bilingüisme, i els que hi van anar des de Catalunya bàsicament eren pedagogs, i els que es van trobar allí eren pedagogs, psicòlegs i probablement algun lingüista, però no pas d'aquest país. Eh, jo tinc la meva teoria sobre això i és que qualsevol fenomen de contacte de llengües eh, representa un un problema, per dir-ho així, el posa en qüestió els mètodes tant de la lingüística històrica comparativa del segle XIX com de la lingüística estructural del segle XX. I ho deixo aquí perquè no es tracta de fer un, una cosa més mm, acadèmica. Eh, alguns lingüistes, el primer, per exemple, que he esmentat, Uriel Weinreich, ja té un interès, té un interès específic pel bilingüisme. Té un interès específic pel bilingüisme des del punt de vista lingüístic, sobretot, i des del punt de vista psicolingüístic, que es dirà després, i des del punt de vista sociocultural, que és el que es dirà sociolingüística. Però, sobretot, des del punt de vista lingüístic. I un de, de, dels, dels punts en què es veu clar Uh, aquesta orientació, aquest canvi d'orientació de la lingüística cap a la interpretació de certs, de certs fets és que va uh, en resposta de manifest que la el substrat, és a dir, la llengua que s'ha parlat en un lloc abans de uh, parlar-se en un altre, per exemple, en el nostre cas, doncs, l'ibèric, que després és desplaçat per altres, uh, el llatí o tal, no? uh, això implica, que els lingüistes no ho tractaven així, això implica simplement que hi ha hagut una població que s'ha bilingüitzat, és a dir, que ha pres una altra llengua i que finalment la seva originària ha acabat eh, desapareixent a mans de la llengua sobreposada. Això, que pot semblar obvi, en aquells moments era una novetat, com a mínim des del punt de vista lingüístic. Un altre concepte que es va introduir sobretot per influència de Fishman també, és la noció d'àmbits durs i de normes durs. Eh, els àmbits durs són les circumstàncies en què es pot donar un fet de comunicació, els diversos participants en la comunicació, el lloc en què es, té, en què es produeix, eh, tot des del punt de vista cultural. No? Això ha tingut una... I, i el que són les normes durs serien, diem, allò que quina és la manera adequada de comportar-se en aquestes diverses circumstàncies. Per, per exemple, parlant amb una persona que parla que és monolingüe, un bilingüe, parlant amb un monolingüe. No? El bilingüe pot triar llengua, però eh, pot triar la del monolingüe o pot intentar que hi hagi una convergència entre la seva llengua i la de la persona monolingüe però bàsicament en el nostre comportament, almenys de, la nostra, bueno, de les generacions que som aquí, eh, és més aviat la de, la de convergir amb el monolingüe. Un altre concepte és el de diglòsia, eh, que eh, potser es van perdre 10 anys discutint si Catalunya eh, era una situació de diglòsia o no ho era. Eh, bé, la diglossia és una situació, ara no hi entraré, més tinc poc temps, però en definitiva i en contra del que potser es deia, la diglossia és una situació que tendeix al manteniment de dues varietats lingüístiques o de dues llengües, perquè és una situació estable. És en el moment en què aquesta situació deixa de ser estable perquè una llengua vol ocupar les funcions de l'altra llengua eh, que es produeix el conflicte lingüístic, que és aquest, un dels conceptes eh, bàsics de, que ha elaborat la lingüística la sociolingüística catalana i la sociolingüística de les llengües minoritàries. Aquesta noció de conflicte lingüístic, que apareixia en un llibre de Hogan, eh, la sociolingüística americana i, i europea no l'han de desenvolupat gaire. I, en canvi, la, la sociolingüística catalana, sí, a partir, per exemple, d'Aracil, que té un, un article que parla d'un dilema valencià, el dilema de triar una llengua o una altra, per exemple, que em fa pensar en una observació d'una persona que no és sociolingüística i que parla d'una altra situació que és Pierre Vilar. Pierre Vilar eh, s'adona, i a més com a occità i com a francès això li produeix una certa contradicció, s'adona que eh, en el moment en què una societat doncs, eh, parla una llengua que no és ensenyada a l'escola, a, a casa no és ensenyada a l'escola, i Mm, ha de fer una tria entre eh, quina llengua vol. La seva sorpresa és que la burgesia catalana finalment triés el català i no la llengua de l'Estat, això com a bon francès. I com a bona Occità li estranya perquè a Occitània eh, el procés de renaixement de la llengua no va reeixir. Eh, bé, eh, Francesc Vallverdú va introduir uns conceptes que eren els que van aclarir una mica eh, que era el concepte de normativització aplicat al codi lingüístic i el concepte de normalització entès com l'extensió de eh, l'ús social de la llengua. Eh, quan jo vaig entrar en aquesta casa, per exemple, em vaig adonar, fer un debat sobre de, la normalització lingüística en què va participar el meu col·lega Isidor Marí, eh, i em sembla que vam percebre que eh, els membres de l'institut no tenien gaire clar la distinció entre l'un i l'altre i eh, cosa que era un problema a l'hora de parlar d'això, però això és una... Una altra noció és la de llengua estàndard, que no debatré perquè és complexa i confusa de vegades, i una altra és la de règims de política lingüística, del qual va parlar Ninyoles, quan ens va explicar que existien països que aplicaven un règim personal en relació amb el bilingüisme, un règim personal com el Canadà o un règim territorial com a Bèlgica. És a dir, que que el bilingüisme el Canadà és un país eh, bilingüe, o dues llengües oficials a tot el Canadà i una llengua oficial al Quebec, que és el francès. Eh, en canvi, Bèlgica és un model de, de caràcter territorial. Bé, el que tenien en ca... eh, tot aquest desenvolupament el que tenia en comú és que des del punt de vista de la metodologia, dels conceptes i de l'eventual recerca que es podia fer, que més aviat no es podia fer, és a dir, hi havia dificultat per fer recerca sociològica i més recerca sociològica sobre la llengua, doncs era l'obra que ha mencionat Georg Kremnitz, l'obra del professor Badia però en definitiva aquests eren uns estudis eh, que no podien que era difícil de dur-los a terme i per tant era difícil de descriure empíricament quina era la situació real de la llengua en aquell moment al mateix temps eh, l'aportació que es va fer en el camp de la política lingüística que acabo d'esmentar eh, implicava mesures que en aquell moment no es podien aplicar és a dir, que hi havia una mena d'atzucat per raons eh, òbvies. Però això no vol dir que tots aquests conceptes eh, no hagin tingut després, i tota aquesta anàlisi de la situació no hagi tingut una concreció, per exemple, en la política lingüística eh, autonòmica que s'ha desenvolupat, mm, sobre la qual no. Aleshores, per resumir, si el moderador em deixa, eh, jo el que crec que és més important, el que van fer Uh, aquesta uh, colla de sociolingüistes, uh, de pioners de la sociolingüística catalana, va ser crear un discurs crític, abans el, el, el professor Kremnitz em sembla que ha dit especulatiu, però jo, jo en diria un discurs, és a dir, crear un discurs, més que no fer una anàlisi de la realitat, perquè no existien no, els mitjans, un, un discurs crític, que no vol dir que no, no hi hagués una anàlisi, però bé, crear un discurs crític que havia de tenir conseqüències, tant des del punt de vista diguem, de, de de la conscienciació de quina era la situació i de quina hauria de ser, eh, com des del punt de vista de l'impacte eh, de que després aquest discurs va tenir en la política lingüística real dins de, i que es va caracteritzar inicialment per, la, per, per dues qüestions. Una, la promoció d'allò que eh, Aina Moll anomenava el bilingüisme passiu, és a dir, cadascú a tenir-se a la seva llengua, cosa que d'altra banda tenia una conseqüència que era, per dir-ho així, l'ocultació del conflicte. Si cadascú pot expressar-se en la seva llengua és que no existeix conflicte en la societat. I això era una cosa que també es volia transmetre i que també es volia probablement aconseguir. I amb això acabo la meva intervenció. Espero que no us hagi Bé, eh, continuem les intervencions. És el torn d'Emili de, Boix, professor de la Universitat de Barcelona i director de la revista Treballs de Sociolingüística Catalana. És, diria jo, un dels eh, homenots actuals de, de la sociolingüística. Eh, ha treballat, l'ha treballada des de múltiples vessants. Jo em destacaria, per exemple, la, totes les aportacions des de la sociologia eh, de la llengua, però ja dic, no, no s'ha quedat la cosa aquí. Eh, Emili, tens la paraula. Hola, gràcies per aquesta oportunitat de glossar i d'engrandir la, la, la visió sobre una persona polièdrica com en Francesc. Quan, he, quan estava escrivint aquest començament em va sortir un personatge polièdric. I, clar, i a mi pol, ho he canviat per persona, perquè aquest personatge dona una idea de distància. I per mi la primera imatge que em venia al cap d'en de, de Maybardú va ser quan em va ajudar molt cordialment per escriure per publicar la tesi, ja eh, al junyà, any 92. Per tant, la paraula és una persona, eh, més que un personatge, que no m'entusiasma. Eh, començaré comentant una mica la seva tasca com a responsable de Treballs. Treballs va aparèixer eh, l'any 77 i ell en va ser director fins al número 16. Eh, és l'etapa de color verd, diguem-ne. Eh, Eh, I ara comentaré alguns articles seus que hi va col·laborar. Mm, la revista va tenir un número best-seller, eh, que va ser el número dos, eh, perquè va aparèixer Educació i Sociolingüística de, eh, de Brasil eh, i es va escutar aquest número. Els altres no, eh, han tingut una vida normal, diguem-ne, com a revista de caire acadèmic o de caire especialitzat. Després em va tocar a mi, a partir del 17 em va tocar a mi, hi ha una etapa del 17 al 19 que en diuen, un amic meu en diu etapa blaugrana, perquè té un color blaugrana, eh, que va ser publicat a Onada, i des del número 20 la revista és publicada per aquest, dins de les revistes d'aquesta casa, d'aquesta santa casa on ens trobem, i un amic meu també en diu l'etapa senatista, perquè el color és el negre i blau, blau negre i vermell, eh, el senatista no en té res, però el colors sí. Eh, ell va publicar poc, relativament. Jo m'he mirat tota la col·lecció i esmentaré alguns els, eh, temes eh, que quadren bastant amb el que ara deien en Joan Argenter fa un moment. Eh, per exemple, el 77, el número 1, un article sobre la normalització del català modern. El 1983, un número, i aquí sí que quadra amb el que ha comentat al final en Joan Argenter, hi ha o no, hi ha o no hi ha d'iglòsia a Catalunya, anàlisi d'un problema conceptual al 88, algunes dades sobre catalanització de l'àrea metropolitana de Barcelona i un resum sobre una, una jornada, que, una, una xerrada que hi va haver sobre la normalització lingüística eh, la tele, i la televisió. Eh. Després, el 93, introdueix Fishman, el famós llibre de Fishman, eh, Reversing Language Shift, eh, i ell eh, en fa una introducció que es diu sobre el capgirament de la substitució lingüística, un suggestiu estudi de Joshua Fishman. Mm? Eh, jo, per acabar de completar el que ell ha fet, donaré un avenç editorial. És dir, en el número pròxim, el número 25, eh, apareix una entrevista pòstuma a Francesc Baiverdú, mm? Eh, l'autor, l'entrevistador, de la qual vaig ser jo mateix, per tant, com a director de la revista i com a entrevistador, eh, el faré una selecció d'alguns eh, punts d'aquesta entrevista, que diuen bastant de, de com era ella. Va ser una entrevista eh, per escrit, i ell va demanar que fos per escrit, ell era un home molt curós en l'escriptura, era una d'extrema lletra, com solia dir, mm? i per tant va preferir-ho d'aquesta manera. I fins i tot la conversa és una mica rara perquè el, jo el tracto de bosc, que no el tractava de bosc, eh, però vam triar un bosc eh, de, que indicava una certa distància i solidaritat alhora. Mm? Per tant, és una mica... El primer, primer punt, en trio alguns, de l'entrevista, mm? Per què, a més de poeta, tècnica editorial, traductor i assessor lingüístic, heu estat sociolingüista? I respon. És difícil saber-ne el per què, perquè en qualsevol cas hi coincideixen diverses causes. Suposo que genèticament amb, di... mi deu haver-hi una extrema sensibilitat per la llengua o les llengües. Nascut al si d'una família treballadora catalanista a finals de 1935, la guerra i la derrota de la república, amb l'esfondrament de tot allò que estimaven, van representar un cop molt dur per als meus pares. A casa no hi teníem gaires llibres, però n'hi havia uns quants que de seguida van atreure la meva atenció. El diccionari Fabra, les obres completes de Maragall, alguns de Verdaguer i de Gaziel, etc. També n'hi havia alguna en edició barata com tres anglesos dalt d'una barca sense comptar-hi el gos. M'agradava molt fullejar el diccionari. No s'estrany, doncs, que en aquest ambient, als meus 11 o 12 anys, escrivís les meves primeres temptatives poètiques en català, malgrat la presència absoluta, agressiva, del que a l'escola i els espais públics. En aquella època tenia dues fantasies recurrents. En l'una m'imaginava formant part dels lluitadors que aconseguien alliberar Catalunya de l'ocupant franquista. L'altra fantasia era més delirant, ja que m'imaginava un èmul de Fabra presidint l'Institut d'Estudis Catalans. No me negareu que amb una preadolescència gomboldada per aquestes fantasies, la meva dèria per la llengua catalana s'inflamava. Al capdavall, sempre he vist la meva doble dedicació a la poesia i a la sociolingüística com dues cares de la mateixa moneda. Eh? Cadascú valorarà si va arribar a complir aquests dos somnis d'anem petit hm? que tenia d'alliberar el país i d'arribar a ser president de l'Institut d'Estudis Catalans. Uh, un altre tema que apareix en l'entrevista, apareix també perquè eh, uh, jo l'havia preparada, val a dir que havia tocat temes que jo sabia que l'havien interessat al llarg de la seva vida. Una altra pregunta era... Uh, fins a quin era el tema de si hi ha una divisió interna o di... fins a quin punt hi ha divisions internes dins la societat catalana. Aquest és un tema que li havia interessat molt. Uh, I, I la pregunta és, fins a quin punt creieu el BOS, que em sona molt rar, creieu que hi ha dos grups etnolingüístics principals a la societat catalana? I contesta, per raons polítiques, però també per raons sociolingüístiques, sempre m'ha semblat discutible l'existència de dos, entre cometes, grups etnolingüístics a Catalunya. Hi ha dos, grups, hi ha dos col·lectius, l'un predominantment catalanoparlant, i l'altre, predominantment, castellanoparlant, dins cada, cada un dels quals hi ha un nucli reduït radical, entre cometes, radical. Els catalanoparlants, que només se senten catalans en un extrem, l'entrevista és de l'any eh, 2003, eh? la revista és lenta, vull dir, no sé què diria ara si el poguéssim comptar amb ell aquí, eh? els catalanoparlants, que només se senten catalans en un extrem, i els castellanoparlants, que només se senten espanyols en l'altre. Aquests nuclis durs, entre cometes, nuclis durs, potser sí que podrien ser considerats grups etnolingüístics, però són minoritaris i la majoria de la població restant té opinió i sentiments compartits. Per això el lema un sol poble, tot i tenir línies difuminades, forma part de l'ideari col·lectiu. Mm? Això és el que deia el setembre setembre del 2013. Mm? En, en trio alguna més. Uh, una interessant, que a mi també sempre m a, m a, uh, Dic la pregunta ja directa, diu, el 1980, vos, juntament amb altres tres lingüistes militants del PSUC, doneu una resposta, l'única des del catalanisme, al manifest dels marges. Quines foren les tesis argumentades per aquesta resposta? Encara són vàlides avui? Eh, va tenir més ressò, em sembla, el manifest dels marges que aquesta resposta que va aparèixer en els horitzons. Hi, va, hi havia un, un decalatge, perdoneu el galicisme molt gran entre els dos. I ell contesta. En efecte, contesta molts anys després, en efecte, la repercussió d'aquest manifest en els ambients catalanistes fou enorme. L'entusiasme fou tal que els seus exegetes, proclamant la notòria categoria intel·lectual dels signants del manifest, li atorgaren un indiscutible valor científic. Torna a posar eh, cometes amb científic que desqualificava qualsevol argument contrari. Car, d'arguments contraris n'hi havia, com vam tractar de demostrar amb un contramanifest des de la revista Nous Horitzons, fent una crítica molt severa a la posició reaccionària del manifest dels marges sobre la delicada qüestió immigratòria. Curiosament, en el debat posterior, el nostre contramanifest fou ignorat o tergiversat. Una vegada més resultava més patriòtica la visió apocalíptica del manifest dels marges que no pas el plantejament integrador dels replicants. Ell tenia present i se'n recordava eh, uns quants anys després. Permeteu-me triar-ne eh, una més, es va veient que era un gran polemista, és a dir, no tenia vergonya de vegades ser moderat, és a dir, no s'apuntava al carro, eh, jo veient re, re, rellegint això, eh, deia la seva, eh, per tant, era fantàstic per un debat, deia deia com eh? què pensava, encara que no fos la idea dominant. Eh? Una a continuació, una altra, què són per vos ara els països de llengua catalana, els països catalans? Per a mi els països catalans són sobretot una comunitat lingüística agredida des de fa temps, que cal reivindicar i enfortir. Són molts els factors històrics, geogràfics, econòmics, a més dels lingüístics, que uneixen els diferents territoris de parla catalana. Aquests factors, parèntesi, actualment tenim l'exemple de l'art mediterrani, ajuden a reformar els lligams entre aquests territoris i la conseqüència lògica d'això seria una estreta col·laboració entre ells. Desgraciadament, avui, hi ha poderosos interessos polítics contra l'entesa normal entre les terres de llengua catalana, sobretot al País Valencià, a les Illes i ara a la Franja d'Aragó. Val a dir que jo no he vist mai els països catalans com una sola nació. I per això defenso la prudència quan es propugna la Unió Política. Des de l'origen, els regnes de corona de la corona d'Aragó estaven confederats i aquesta és la tradició que cal reivindicar. De tota manera, la situació política ha arribat a uns nivells tan demencials que els qui defensem prioritàriament la unitat de la llengua i la seva preservació som escombrats, no sols pels anticatalans o ultrança, sinó també per alguns pancatalanistes aixalabrats. Mm? I tanco. Eh, la, sí, triarem la darrera. Mm. La darrera parla del seu to, del to que què discutia o raonava. Jo li... Jo li pregunto, fins a quin punt heu estat sempre ponderat, i obro parèntesis, ni amb còmodes inhibicions ni amb exaltacions irresponsables, és una frase seva, que vaig trobar relegint nous horitzons, i diu, heu estat ben interpretat, i ell contesta prudentment, no he tingut temps de repassar aquestes paraules meves per recordar el context en què foren escrites. En tot cas, sempre he procurat dir, argumentar, defensar, combatre les idees en ponderació, però no ho veig ben bé com un mèrit, és el meu tarannà. Què hi voleu fer? Mm? Aquest és el seu. Eh, acabo aquí la selecció de... Podeu comprar el volum de número 25 eh, que es dedicarà a la implantació de la normativa. Ara, a partir de fa 7 o 8 anys, els números de treballs de sociolingüística tenen un monogràfic, un tema eh, prioritari, amb 4 o 5 articles i després una part miscel·lània. I el, el que toca el que ha de sortir, espero no, no d'aquí, no gaire, es tracta de l'aplicació de la normativa. No, eh, no, no me'n deixo cap. Eh, ah, sí, potser aquesta, atès que han passat dos dies de les eleccions, permeteu-me eh, la seva opinió. Jo li pregunto, l'any 2013, és imprescindible l'existència d'un aparell d'estat propi per a promoure eficaçment una política lingüística per al país, mm? ell contesta, em, re... em nega la pregunta, és a dir, era, era dur, era... i em diu, això és un bizantinisme, em deixa malament a mi dient una pregunta que creu que no toca, eh? però això és un bizantinisme, no vull entrar en aquesta discussió. En síntesi, la meva forma política és important, no és el mateix una democràcia que una dictadura, i el grau de sobirania ha de ser suficient per al ple desenvolupament de tots els usos lingüístics. Eh? Però m'ha vingut a dir que jo pregunto una cosa que, inapropiada. I jo callo perquè estic, no, no em toca discutir-li la pertinència de la meva pregunta. Mm, per preparar aquesta entrevista, que me la vaig preparar com els deures d'un nen en aplicat de l'escola, eh, jo vaig mirar molta preparar eh, seva eh, de, la que, jo, de la que jo podia disposar. És dir, em vaig repassar tot nous horitzons, em va repassar tot a Serrador. Mm? I eh, és, és interessant, perquè és curiós que quan jo l'havia tractat, jo l'havia tractat com a, en la meva tesi que, en què ell em va ajudar, i després com a secretari de l'Associació de Sociolingüistes, i, i també amb la tasca de la revista, eh, políticament em parlaven poc, potser hi sospitava que jo no era de la seva línia, cosa que ho encertava, eh? no, no em parlava, mm? Però per això és útil veure què diu a nous horitzons, a nous horitzons del qual va ser eh, col·laborador molt de temps, molts anys. Solament destaco alguna cosa que s'ha de posar, evidentment, tot en el seu context. Us diré l'any eh, d'alguna citació, i s'ha de posar, és com si ens citéssim a nosaltres què dèiem quan teníem 18 anys, o quan teníem 25, o quan teníem 35. Us en diré alguna, us en citaré alguna per el que... Jo crec que algú podria fer aquest estudi sobre la seva ideologia en Nous Horitzons o una altra publicació, o a Serrador, que en els dos casos hi va col·laborar. Per exemple, l'any 70, el número 21 de de la revista de l'òrgan de la revista cultural del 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 PSUC, diu: "Entre els encerts inqüestionables de la revolució d'octubre no es passa el menor" la implantació de la política que va permetre el desenvolupament de les nacionalitats oprimides per l'imperi Sarissa. Aquí hauríem de veure, ara si sí preguntem als estonians i als lituans si estan d'acord amb això. Mm, em sembla que eh, jo he estat a Estònia i en puc parlar de, de coneixement en aquest cas, no ho veuen així, mm, almenys els pocs que conec eh, de l'eximperi eh, soviètic. Mm. Bé, és un tema per discutir, mm. Després, eh, sí, any 83. Per exemple, l'any 83, en el número 84, critica molt durament el diari Avui. El critica perquè en aquell moment va haver-hi un incident que afortunadament ha estat l'únic d'agressió física a una persona anticatalanista. Van disparar, o van, no sé si va ser un tret, o va ser... no sé què va ser, a Jiménez Los Santos, i ell critica en aquest número, no vull dir, no s'està de criticar obertament a l'avui, perquè l'avui s'havia mostrat simp, simp, comprensiu d'aquesta aquest, agressió física a Jiménez Losantes com a mostra de catalanitat. I ell critica això. Eh? Critica que no, això era inadmissible. Eh? Això és publicat el, el 84. Mm? Eh? O dir, era, em sembla que l'agressió era, era d'algun militant de Terra Lliure, si no m'equivoco. Em sembla que sí. Eh? Vull dir que no, no sé qui era, no, no, no sé si s'ha trobat. No... Mm... no sé com estic de temps, temps estic bé. Temps, eh, finalment, d'aquesta tria, un altre fragment més, més proper de l'any 83 del número 86 de nous horitzons si, si reflecteix la visió en, en general optimista, d'en Francesc, eh, està parlant eh, del futur sociolingüístic del país. I diu el següent, any 83. És falàs, doncs, qualsevol visió estàtica de la societat catalana. Quan en una enquesta recent, recent vol dir devia ser del 82 o 83, quan en una enquesta recent el 87% dels, de catalanoparlants i el 70% dels castellanoparlants confessen que els agradaria parlar i escriure correctament el català, no ens trobem amb la plena confirmació d'aquest dinamisme social que desemboca a la curta o a la llarga en la plena catalanització dels nostres conciutadans? Aquí hi ha una visió que de l'hibridació eh, tendiríem cap al català. Hi ha una visió optimista. No sé si aquest tarannà, eh, no sé si ja ho tenia quan tenia 12 anys, apareix aquesta visió optimista cap endavant. I acabo, potser acabaré una mica abans, coses rares en els conferenciants. Eh, I acabaré amb una, amb una... en els meus papers sobre Vallverdú, que n'he anat acumulant força al llarg d'aquests anys, m'he mm, llegit la poesia, i vaig fer els deures a l'entrevista a fons, vaig eh, llegir a veure què trobava i tot, i eh, vaig trobar una descripció d'en de, Francesc eh, a càrrec d'un un intel·lectual que va morir fa dos anys, Albert Manin, deu fer un any o dos que va morir, ara no, no, ho, sé, no ho dic de memòria, però no, no fa gaire, i és un llibre sobre retrats, és un llibre que es diu En un replà del meu temps, retrats d'escriptors i de polítics. Era molt característic de Manin, que era memorialista i de, definia, descrivia la gent. I ell acaba, és a dir, no dic que jo ho signaria del tot, però m'apropo bastant el que diu ell al final com descriu Vallverdú. Eh, mm? I acabarem amb aquest fragment. Francesc és un personatge molt expressiu, joiós, de vegades fins a la riallada, xerraire, gesticulador, prudent, bé que alguna vegada s'exalta. Vesteix amb un punt d'avillament, entre cometes, progre d'una cabellera poblada i una mica irsuta, a temporades amb patilles. El llibre, no ho he dit, el llibre és del 99, eh? fa un temps, però sempre és molt servicial, modest en les seves ambicions polítiques o intel·lectuals. El conjunt de la seva obra és sòlid. Vallverdú és un divulgador d'alt nivell, del fet, la llengua i la cultura de Catalunya, però quan cal també sap ser un bon erudit, Té el to de la didàctica i de la claredat. Nacionalista federalitzant, mereix confiança i en qualsevol tribuna ens fa quedar bé i en els congressos de sociolingüística és molt representatiu. D'altra banda, la seva obra com a redactor d'edicions 62 ha tingut una continuïtat i una rigorositat envejables. Amic dels amics, la seva conversa ens enriqueix i a tot i els tot dubtes crítics ens ajuda a comprendre i avançar. Eh, acabaré aquí. He donat una visió sobre treballs. La primera etapa, jo no he pogut, he dit que la va fer, la va portar ella al, al timó de la revista, és dir, no puc opinar, jo era un soci de l'associació. Eh, eh, ell va aguantar la revista en els anys més difícils, en què la distribució era irregular, en què no estava consolidada. Ara la revista està consolidada, diguem-ne, eh, gràcies a molt en part a aquesta casa. Jo he aprofitat per, per comentar altres aspectes, no estrictament de, de treball, nous horitzons, o aquesta petita descripció per part de l'Albert Manent. Ho deixo aquí, eh, res més. Bé, eh, ara és el meu torn, em presentaré jo mateix, eh, amb la mateixa austeritat amb que ho he fet amb la resta de, de ponents. Eh, soc Miquel Àngel Paradilla, professor de la Universitat eh, Rovira i Virgili de, de Tarragona, i eh, membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquí a l'Institut d'Estudis Catalans dirigeixo la, la xarxa Cruscat. Bé, eh, deixeu-me, me, -me dir-los d'entrada que intentar fer una caracterització, eh, encara que sigui sumària, de la sociolingüística catalana és una autèntica temeritat, eh? una temeritat que m'ha portat al col·lapse, ja, ja els ho dic. Eh? A hores d'ara la nostra sociolingüística eh, ha acumulat un, un corpus de recerca de tal envergadura, que la fa pràcticament inabastable per a una persona eh, sola. En això ja ha tingut molt a veure la, la concepció sociolingüística de la nostra tradició. És una concepció eh, extraordinàriament inclusiva, una concepció acollidora de, la, de tota eh, proposta interdisciplinària que s'hi vulga eh, incorporar dit curt per a nosaltres, eh, és sociolingüística el conjunt que abraça la sociolingüística de la, de la llengua i la sociolingüística de la, de la societat en, en aquella formulació afortunada de, de Fasolt. Jo eh, m'hi referiré de manera fragmentària a partir de les dades aportades pel monogràfic del número 21 de la revista Treball de Sociolingüística Catalana, ara n'ha parlat eh, l'Emili, un monogràfic que, que jo mateix vaig coordinar i que tenia com a intenció, tenia com a objectiu fer balanç, no? fer balanç i obrir perspectives de futur de la nostra tradició. Però, eh, però les primeres paraules voldria dedicar-les a, a, Francesc Vallverdú, al nostre enyorat eh, Francesc. Eh, vull, de vull deixar constància que eh, en la meva formació en l'àmbit de la sociolingüística ella ha tingut un, un, un paper fonamental. Penseu que la publicació d'un bon grapat dels seus títols importants va coincidir amb la meva etapa de formació eh, universitària. La lectura d'aquests treballs em, vi, eh, em va obrir els ulls, eh? eh? va obrir noves finestres que em van esperonar. En definitiva, continuar treballant eh, en aquest camí. També vull dir que, que més tard, eh, amb, en el meu accés a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans ja vaig poder tenir, vaig tenir l'oportunitat en definitiva d'una relació intensa, jo diria que de, de, de molta qualitat. Sempre li agrairé que em volgués fer el pròleg de d'aquest llibre meu de política i planificació lingüística, on vam entrar en un debat eh, extraordinàriament eh, fi a propòsit tota una sèrie de consideracions en les quals ell hi mostrava, hi mostrava no un desacord, però sí matisos substancials que em van ajudar eh, a millorar eh, sensiblement la qualitat de, del treball. Avui eh, es parlarà, s'està parlant d'aquesta obra que en dèiem eh, polièdrica, si voleu, de la, però també de la diversitat d'interessos no? dins de la sociolingüística, des de, des de la reflexió més aviat sociològica a la reflexió més aviat lingüística. Ell es va moure eh, per aquest eh, camí. Eh, jo, en canvi, eh, m'orientaré, sobretot m'ocuparé d'intentar eh, eh, posar damunt la taula tota una sèrie de, de qüestions que ha abordat la sociolingüística catalana i eh, de manera especial amb les més recents. Eh, eh, abans en Joan Argenter ha parlat més de la fase fundacional, dels grans conceptes, jo el que intentaré en definitiva serà eh, anar una mica més a... a a la caracterització d'aquesta sociolingüística actual, una sociolingüística extraordinàriament diversificada, que certament eh, fa molt de goig, deixeu-me dir-ho ja clarament. No? I vull entrar eh, en aquest monogràfic pel penúltim capítol, justament el que va elaborar Francesc Vallverdú, dedicat al grup català de sociolingüística, perquè d'alguna manera ens eh, explicava un element fundacional, no? la, creació, la creació del grup català eh, de sociolingüística, un, un col·lectiu d'estudiosos que es va aplegar l'any 1973 amb el eh, propòsit eh, fundacional, estatutari, d'impulsar la normalització de la llengua catalana i els estudis eh, sociolingüístics d'aquesta tradició. La primera aparició, s'ha comentat, va ser el uh, 8è Congrés Mundial de Sociologia de Toronto l'any 1974. I aquí hi va haver una o efectivament una magnífica sessió on Lluís Vicent Aracil va tenir una participació molt destacada i un conjunt d'aportacions que després van ser publicades a treballs de sociolingüística catalana l'any 1977. Aquest grup català de sociolingüística crec que ha tingut un, un, un protagonisme extraordinari en el desenvolupament de la nostra sociolingüística. Aquí hi ha hagut una massa crítica importantíssima eh, de gent que ha treballat amb una mateixa direcció. Um, dels 14 dels 18 eh, associats que hi havia l'any 1981 actualment ja n'hi ha més de 100 i això d'alguna manera pot donar una idea del conjunt de gent que eh, està interessada eh, i que treballa en aquest a, àmbit del coneixement eh, a casa nostra. Mm, penseu que, que, que el grup català de sociolingüística, eh, i aquí també eh, hauríem de fer una un esmena una de les característiques que, eh, que té la nostra sociolingüística. El grup català de sociolingüística ha participat eh, també en nombroses iniciatives de planificació lingüística. I això no és sobre que ho diga, perquè eh, n'hi ha hagut, ha hagut especialment importants que han modificat en termes de canvi de paradigma la mateixa gestió del multilingüisme a casa nostra. I voldria referir-me a una qüestió fonamental com va ser a propòsit d'unes jornades celebrades l'any 2001 sobre els usos interpersonals del català eh, quan es va posar damunt de la taula la preocupació pels usos interpersonals, pels usos vinculats a la, a la privacitat. Penseu que l'acció la la, la, institucional estava centrada sobretot en els usos institucionals i és a partir d'aquí on sorgeix aquella idea segons la qual el futur de la llengua allà on es debat és en la col·loquialitat. Eh, en l'àmbit eh, de la privacitat. I això serà la base de l'adopció, en definitiva, d'aquest discurs de la llengua comuna, del català com a llengua eh, de cohesió social i, per tant, aquests usos interpersonals eh, es posaran, s'hi posarà la lupa. I dic que, que això està especialment relacionat amb la sociolingüística, amb una de les característiques de la sociolingüística catalana, pel fet que eh, eh, se l'ha acusada eh, en algunes ocasions de ser una lingüística compromesa, és a dir, el fet de, de mostrar un, un compromís actiu, eh, amb la sub, a, a l'hora de subvertir l'estat quo lingüístic Eh, per a uns és un plus i per a molts altres és, és, és una rèmora, eh, és, un, és un demèrit eh, i s'adueix en definitiva a que l'investigador té un compromís amb el mètode científic i ha de tenir una actitud eh, objectiva des de bon començament. Eh, aquesta és la nostra realitat. Eh, aquesta és la nostra realitat que ha fet que algun eh, sociolingüista eh, ens hagi parlat de ser una sociolingüística governamentalitzada, eh, amb aquests termes. Bé, eh, ho tenim aquí, eh, és, un, és un tema que s'ha debatut i eh, això segurament ens remet a la, a la mateixa inst institucionalització eh, de la sociolingüística. És una institucionalització que ha tingut dos vèrtexs, un vinculat a la creació d'estructures de poder eh, amb l'adveniment de la democràcia i, per tant, la creació d'una sèrie d'espais d'intervenció sobre la llengua i, de l'altra, la presència de la sociolingüística a la universitat, que també ha estat important. Eh, com a element de reflexió epistemològica. Una, una, per cert, una, una eh, incorporació a la universitat clarament deficitària, eh, que s'ha de millorar extraordinàriament. És, eh, és un... certament sorprenent, per exemple, la desatenció que hi ha des del món de la sociologia a la sociolingüística. Tenim de sortir de tenir una sociolingüística en les llicenciatures de filologia catalana per anar, en definitiva, a eixamplar l'horitzó des d'altres eh, àmbits eh, del coneixement. Bé, he parlat de l'origen del, mono, del monogràfic, eh, pel que fa a l'ordenació dels continguts, mm, eh, i, i, com que a mi no em donarà temps, i ja els he parlat de col·lapse, de poder-los parlar de tot, i menys encara d'una manera detallada i exhaustiva, jo, jo us, els remeto en definitiva al monogràfic en qüestió que és la, la visió més actualitzada que tenim. No? Eh, però sí que els parlaré una mica de, de, de l'ordenació de continguts eh, aquí vaig seguir, necessitem un, un canemàs eh, la, la proposta de, de Fishman no?, de distingir eh, dos grans àmbits un el macrosociolingüístic, l'altre el microsociolingüístic aquest àmbit macrosociolingüístic que l'ocuparia essencialment la sociologia del llenguatge d'una gran importància en la nostra tradició com sabeu, eh, l'àmbit microsociolingüístic que tindria un doble vessant el vessant més aviat etnogràfic l'etnografia de la comunicació i el, i el, el variacionista, eh, la sociolingüística de la variació, d'altres formulacions, anomenada sociolingüística estricta, allò que comentava abans en Joan Argenter, d'aquella consideració de la sociolingüística com a estrictament eh, variacionisme. Bé, eh, també en la nostra tradició hi ha, hi ha, hi ha intents de segmentació d'aquesta realitat tan, tan calidoscòpica molt interessants. En el mateix manual de sociolingüística d'en de, Boix i de Vila es eh, trobem aquesta, aquesta formulació en diversos pols de preeminència, no? aquell, aquell pol lingüístic, aquell pol social i aquell pol psicològic. Tot això, tot això ens serveix per ordenar un, una gran magma de continguts Bé, globalment, eh, globalment es manté eh, l'apreciació segons la qual la nostra sociolingüística és essencialment, eh, és essencialment una sociologia del llenguatge. Aquest és un tret eh fundacional associat a la minorització de la llengua en un entorn sociopolític eh hostil, malauradament l'accés a la democràcia no eh ha propiciat l'abandó d'aquesta motivació de, de, de subvertir, de capgirar no? la, un, una situació deficitària de la llengua que mostra una gran resistència. És a dir, hi ha, hi ha, en aquest itinerari hi ha hagut nous poders, hi ha hagut estatals i subestatals, lideratges en definitiva, i per tant també noves estratègies substitutòries. Si sí, hi ha hagut de fer front eh, discursivament, per tal que aquest discurs puga tenir en el marc d'una sociolingüística compromesa, com hem dit, una certa aplicabilitat. Bé, eh, eh, el caràcter militant no, de... de, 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 de sí que ho he de dir, de, dels nostres investigadors, eh, extraordinàriament militant en els inicis, segurament s'ha moderat, eh? segurament s'ha moderat de la mà de propostes consensualistes. Però és obvi que l'enfocament conflictivista, per tant, el conflicte lingüístic com a metatema importantíssim de la nostra tradició i és eh, plenament, plenament vigent. Eh, Efectivament, la nostra sociolingüística és essencialment sociològica, com he dit, però arriba un moment, i aquest moment és a finals de, dels anys eh, 80, que es diversifica notablement. La, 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 la perspectiva microsociolingüística micro de què els parlava, aquesta etnografia de la comunicació, aquest variacionisme, trauen el cap i eh, impulsen tradicions eh, també amb treballs força interessants. En aquest treball, en aquest monogràfic, trobareu una, una anàlisi del, del component pragmàtic, en definitiva, de la mà de la Núria Alturo, una anàlisi del component més antropològic de la mà d'en Joan Argenter, i jo mateix eh, m'ocupo del vessant variacionista. És aquesta sociolingüística, eh, de vegades més oculta, en el marc d'una un, tradició, com diem, eh, essencialment eh, sociològica. I arribat al punt del variacionisme sí que m'heu de deixar fer un, un, un record, tenir un record eh, sentit per, per la doctora Turell, eh, per la doctora Maria Teresa Torell, que ens va deixar, ara deu fer un parell d'anys, eh, i certament ha deixat un buit importantíssim. És una persona que va contribuir notablement a, a la eh, incorporació del variacionisme a casa nostra des de l'Escola del Principat, hi havia d'altres escoles, i alhora va promocionar tota una sèrie de treballs que han anat enriquint aquesta tradició. Eh, jo eh, sóc hereu eh, de la seva eh, passió, en definitiva, per aquest variacionisme, ella em va dirigir la tesi doctoral i crec que ha fet una feina eh, extraordinària. Bé, la perspectiva macro, eh, aquesta més sociològica, la sociologia del llenguatge, en definitiva, Uh, presenta un conjunt de, eh, de, de centres d'atenció diversificats. No? Mm, D'entrada, en aquest monogràfic hi trobareu dos treballs de caràcter eh, especialment eh, epistemològic eh, sobre eh, dues qüestions importants mm, de la nostra tradició. Una, mm, molt present, eh, més fresada, que és l'ecologia de la llengua, els plantejaments sobre ecologia de la llengua, a càrrec de Pere Comelles, una altra eh, sobre prospectiva eh, sociolingüística, eh, i aquí tenim un repte eh, a l'hora davançar eh, amb aquesta direcció a càrrec de, de l'Ernest Querol. En, en aquest marc eh, sociològic, la planificació lingüística hi té un, un caràcter central. si nosaltres agafem l'esquema aquell tan, tan habitual, per a nosaltres de Cooper, que ens parlaria d'una planificació formal, d'una planificació funcional i d'una planificació de l'adquisició de la llengua d'aquests tres centres d'atenció, la planificació del corpus de, de clos i la planificació de l'estatus, la novetat és, és, és distingir dins de l'estatus la, la planificació de l'adquisició. Bé, aquesta estructura, aquesta arquitectura, eh, ens permetria trobar tota una sèrie de consideracions que es fan sobre la planificació del corpus a càrrec d'en Joan Costa, i també, també eh, en el vessant comunicatiu, el procés d'estandardització, eh, en Josep eh, Gifreu eh, fa una aportació eh, molt interessant. Després eh, faré cinc cèntims d'aquestes coses, si em dóna temps. Mm, en el en el camp en el camp de la planificació eh, funcional la gestió institucional és posada sota eh, la lupa, la gestió institucional. Penseu que hi ha dos articles amb orientacions diferents, un de de dels nostres i Marí, eh i un altre de l'Alvira Riera, dos articles que d'alguna manera eh, pos avaluen eh, la intervenció institucional que s'ha fet sobre la llengua eh, uh, amb una mirada més crítica, el de regidor, l'altre amb, amb una mirada més contemporitzadora, intentant dotar de eh, sentit a eh, l'itinerari que s'ha seguit en la nostra planificació lingüística, especialment al Principat de, de Catalunya. Eh, uh, dins d'aquest apartat de la planificació funcional tenim el, el, aquest marc que ens dona informació sobre l'avaluació d'aquesta intervenció institucional. L'avaluació, la demolingüística. La demolingüística, tenim una tradició demolingüística importantíssima, extraordinària, i també eh, d'això se n'ocupen Joaquim Torres, i després tenim també eh, el tema de la transmissió lingüística. Eh, el tema de la transmissió lingüística serà també important, se n'ocupen Mas i, i Montoya, encara hauríem de parlar ara de, dels eh, neoparlants, eh, on en Joan Pujolà, l'actual president de la Societat Catalana de Sociolingüística, hi té força coses a dir. De la psicologia social s'ocupa Miquel Estrovell, del dret lingüístic Leva Pons i de l'economia de la llengua eh, l'amado eh, Alarcón. Planificació formal, planificació funcional i planificació de, de l'adquisició. Aquí eh, tenim també un darrer treball, estan ordenats per en en el monogràfic per estricte ordre eh eh alfabètic en eh, Vila s'esgarga s'es Gargamella en definitiva per eh, demanar una sociolingüística educativa, un espai propi per a una sociolingüística educativa que dona coherència a tot un seguit d'aportacions fonamentals i d'un gruix eh impressionant, no? Aquí a partir d'aquí eh és eh don podem Poua les diferents mirades que hi ha sobre la nostra sociolingüística. Jo mateix, i entrem per el vessant més minoritari, m'he ocupat en definitiva d'aquesta sociolingüística variacionista, d'aquest univers calidoscòpic de la sociolingüística de la variació en l'àmbit de la llengua catalana. I és que fixeu-vos que més enllà de l'arribada del variacionisme sota uns paràmetres ortodoxos, l'obra de William Labov, en definitiva, la nostra recepció eh, ha estat diversa i s'ha produït una certa adaptació eh, d'aquest model ortodox. Què, què hi podem trobar? Mireu, hi ha, hi ha, una, hi ha un, un plantejament teòric molt interessant del eh, Francisco Moreno Fernández, en un llibre que es diu Metodologia sociolingüística, que ens presenta el llenguatge com un ens de natura eh, multidimensional, eh, amb un amb un vèrtex geogràfic, amb un vèrtex eh, històric, amb un vèrtex pragmàtic i amb un vèrtex sociolingüístic. Vèrtex extrems que permeten el diàleg entre ells. Mireu, eh, tenim treballs com el, com el de la Lídia Pons eh, sobre, eh, jo he dit, Jesús i Apitxament, Barberà del Vallès, on, òbviament, el, el, el plantejament geogràfic té una tonalitat sociolingüística evident. Tenim treballs com la tesi doctoral de la Sílvia Romero que s'ocupava d'avaluar la morfologia nominal de la conca de Trem eh, des del punt de vista variacionista en una situació d'ús pragmàtica que eren els plens eh, municipals. Mm, des de la sociolingüística històrica s'ha creat una escola important en la sociolingüística catalana, l'escola a la Cantina, Mm. Eh, molt interessant l'estudi dels textos antics per aconseguir datacions de canvis en l'estructura de la llengua i en l'ús de la llengua. I, esclar, la, la sociolingüística més ortodoxa també ha tingut representants. Jo mateix, en la meva tesi doctoral, em podria situar aquí, tot i que no he pogut deixar, perquè d'altra banda no he volgut, algunes dels condicionants que em plantejava l'estudi del variacionisme fins ara, eh, a casa nostra. Per tant, una mica és això, no? Eh, la recepció que que hi ha hagut. Pel que fa a a, a la a la pragmàtica, l'anàlisi del discurs, eh, les línies predominants aquí, eh, han estat els estils discursius, la llengua dels polítics, dels mitjans de comunicació, la construcció de la identitat en el discurs, els aspectes pragmàtics de la traducció, Eh, els models de llengua, la pragma estilística, la fraseologia, la dixi, la modelització, la cortesia i els marcadors els connectors una àmplia gamma d'un àmbit força reeixit. L'àmbit pragmàtic és un àmbit força reeixit. Jo hi detecto fins i tot una certa autonomia, eh, voluntat d'autonomia en relació amb la sociolingüística. És una, és una prova clara al, al llibre de 2011 d'en Pairató i Cotza eh, de, de Bolita i Mouton. Eh, bé, eh, un, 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 és un dels apartats d'aquesta mirada també sociolingüística més eh, oblidada. En, en Joan Argenter ens, ens parla de, de l'antropologia lingüística, eh, l'etnografia i els, i els, els conceptes. Aquí trobem temes abordats importantíssims també. Tria de llengua, canvi de codi, pràctiques lingüístiques del jovent, desigualtat social i etnografia de l'escola, eh, comunicació intercultural, substitució lingüística, atròfia i extinció d'una llengua, ideologies lingüístiques, i etnografia lingüística històrica. En Joan Argent ens planteja un, un, una gamma de treballs eh, a propòsit d'aquests nuclis eh, temàtics. Sobre aquests eh, treballs de caràcter més epistemològic que us parlava eh, de bon començament, en Pere Comelles eh, parla no?, d'aquesta d'aquesta orientació ecolingüística que té la, la sociolingüística en català, eh, que és una, una tradició ben primerenca i eh, que té un desenvolupament recent notable. Eh. Sobretot, eh, les línies actuals estan basades tant en l'adaptació del model epistemològic de l'ecologia a la sociolingüística, amb adopció de conceptes que, que s'han anat popularitzant, per exemple, el concepte d'ecosistema, jo l'he fet anar moltíssimes vegades, ecosistema, eh, ecosistema comunicatiu, el concepte d'emergència, o també amb l'assumpció de certes propostes de l'ecologisme, com la preservació, la, la diversofília, eh, etc. A banda de treballar la teoria de les catàstrofes o l'analogia ecològica en l'anàlisi del discurs. Aquí tenim una obra clau, fonamental, l'ecologia de les llengües eh, d'Albert Bastardes, on es posa damunt de la taula la idea de la sostenibilitat. L'ecologia té un paper discursiu importantíssim, preeminent, diria jo, en la formulació de la sociolingüística. Estem parlant de la llengua en el seu medi, estem parlant de, de, de l'ecosistema, en definitiva. La, la, la sociolingüística prospectiva, aquest vessant pros que prospectiu, és a dir, preveure per prevenir, preveure per prevenir. Això és molt atractiu, és extraordinàriament interessant. Fixeu-vos que nosaltres, eh, durant molt de temps, hm, hem, eh, hem tomat tota una sèrie de discursos pseu, pseudoprofètics no? sobre el futur del català, el futur del català es posa a examen permanentment, una sèrie de discursos pseudoprofètics. Hm, bé, eh, aquí hi ha d'haver mètode, hi ha d'haver eh, treball important al darrere. Eh, ara mateix hi ha molt pocs treballs, eh, que es poden considerar realment des de la sociolingüística prospectiva. Seria fonamental com a línia a potenciar poder eh treballar en en aquest sentit, perquè et pot tenir una importància eh, central en la política i la i la planificació lingüística. Preveure eh per prevenir. La planificació del corpus, la planificació del corpus amb eh, Joan Costa, Josep Gifreu Eh, bé, el procés d'estandardització en les seues diverses etapes. Allò, recordeu allò de Haugen, de, de la selecció, la codificació, la, la vehiculació, difusió eh, i l'elaboració. Tot això ha estat treballant, ha estat treballat a fons. Hi ha hagut una preocupació important. Ja no som en aquella lingüística, en aquella presociolingüística que parlen Bill Boix, en el seu manual, on la planificació del corpus eh, ha tingut una, una, un paper importantíssim, eh, la, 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 la reflexió sobre, sobre la norma, sobre la codificació lingüística, ara ja tenim una norma consolidada que s'ha d'enfrontar a, a consolidada, però en permanent renovació, però que s'ha d'enfrontar amb d'altres qüestions. I aquí, per exemple, el debat sobre la diassistematicitat com a enfocament de l'Institut d'Estudis Catalans enfront de plantejaments individuadors des d'altres de territoris en l'àmbit de la mateixa gestió normativa és un, és un debat que el tenim aquí important. Si han dit coses, eh, malmestel dir-ho, algunes les he dit jo. Eh, Al fons de tot plegat, el que hi ha és una reflexió sobre la comunitat lingüística, un dels grans eh, conceptes també de la mateixa sociolingüística com a objecte d'estudi. Una reflexió sobre la comunitat lingüística, sobre la, seva, sobre la dialèctica de desestructuració i eh, unió. Eh, bé, això, això ho tenim mm, eh, amb una gran quantitat de treballs que s'ocupen d'aquesta qüestió. En Gifreu, eh, ens parla del procés de normalització del català en els mitjans de comunicació, eh, ens parla de l'evolució de la recerca. Aquest, aquest apartat és molt interessant, eh? l'arribada la, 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 la del català als mitjans de comunicació, en l'àmbit formal de la comunicació oral, però també escrita amb, amb d'altres mitjans de comunicació eh, actuals, és un, un salt qualitatiu extraordinari. No? els mitjans de comunicació, els models lingüístics, els llibres d'estil com a gramàtiques alternatives i els debats que han suscitat, eh, que reprenen allò del català heavy, del català light, eh, amb tonalitats diferents, l'autonomització dels models lingüístics en el marc d'aquesta de de comunitat desestructurada que tenim l'espai comunicacional com a centre no? d'una reflexió potentíssima que el mateix eh, Josep Gifreu, eh, alhora que descriu, ha impulsat. Eh? Mm, un Branxadell, eh, una mica un dels nostres infants terribles, en Branchadel és, és qui ens denuncia eh com una sociolingüística governamentalitzada. Eh, ens parla de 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 llengua i política, no? Eh, un apartat també mo, molt interessant, eh? Avalua la la contribució dels politòlegs locals, eh, a l'estudi de la relació entre la llengua i la societat, la conclusió és que han estat eh, aproximacions escassíssimes eh, que avaluen aquesta interacció entre llengua i societat, i, i, i les que s'han fet, eh, la majoria, estan fetes amb paràmetres que no són hm, homologables als que exigeix, eh, en definitiva, la ciència. Bé, eh, en definitiva, el que ens acaba dient és que seria fonamental eh, seria fonamental... Eh, politologitzar la sociolingüística. És a dir, si els politòlegs no s'interessen per la llengua, pot ser que, que que els lingüistes, els sociolingüistes, ens aproximem a la politologia. Clar, ens sortirien beneficiades exploracions, per exemple, com la relació entre llengua i comportament electoral. Això eh, és de plena actualitat, relació entre llengua i comportament electoral, el paper de la llengua en la governança, eh, etcètera. Eh, en aquest apartat de, de, de planificació funcional, eh, l'avaluació, en definitiva, de, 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 les dinàmiques que han seguit, eh, tot centrant-se sobretot en, en, en el Principat de Catalunya, eh, us he comentat abans que l'Isidor Marí i Riera Eh, fan dos plantejaments. Eh? El regidor, en eh, de definitiva, ens diu que la intervenció dels poders públics sobre l'estatus de la llengua catalana des de la transició política no ha estat estrictament objecte de planificació i es caracteritza pel desinterès o l'adversitat dels poders estatals i supraestatals, per la diversitat dels espais polítics subestatals i per la discontinuïtat de les actuacions. Fins als anys 80 hi predomina un enfocament de normalització lingüística centrat en la creació d'un marc jurídic i institucional que permetés invertir el procés de substitució. Eh, la necessitat de planificació lingüística es fa evident eh, entre els anys 80 i 90, però al final d'aquesta dècada la idea central ja serà una idea de política lingüística. Mm, recentment incorpora la, la idea, no, òbviament, de, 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 que la mundialització ens ha portat a aquesta perspectiva de la sostenibilitat lingüística, a aquesta gestió igualitària. Eh, de les llengües. Bé, és un, és un treball ja dic, que, que presenta en, en alguns moments, és crític, fins i tot també amb els poders eh, subestatals en uns territoris, òbviament, més que en uns altres. En canvi, l'Elvira Riera, que s'ocupa del Principat de Catalunya, eh, ens parla de, una, de, de l'acció de govern portada a terme des de l'any 80 al 2010, i eh, ens ve a dir que, que, que hi ha hagut una trajectòria coherent, eh? una, una trajectòria encaminada a fomentar el català com a objectiu valiós i compartit per una societat cohesionada i inclusiva, i aquí hi, hi, hi distingeix dues etapes. Una, que s'iniciaria amb aquella campanya, el català cosa de tots, el català cosa de tots, on es recull el desig social de recuperar l'ús del català com a llibertat democràtica, fonamental, i signe d'identitat col·lectiva, i eh, ja s'estableix una base teòrica, legislativa i organitzativa sòlida. En la segona etapa ja s'incorpora una consciència de la globalització. La globalització s'assumeix l'entorn multilingüe, es fomenta el poli poliglotisme i es fa un discurs menys identitari i més eh, cívic eh, o social. No? Seria una mica el català llengua, llengua comuna. I això va de bracet també de la modificació de la percepció d'un dels conceptes fonamentals en la nostra sociolingüística, com és el bilingüisme. Eh? Aquella percepció clarament negativa que ha tingut el bilingüisme, se n'ha parlat una mica encara eh, que poc eh, aquí, aquesta percepció negativa ha anat canviant, ha anat canviant. I per tant això eh, ha donat eh, pas a, a aquesta valoració en definitiva de, si voleu, d'aquest poliglotisme, d'aquest eh, multilingüisme. Mm, eh, us he parlat que en el marc de l'avaluació de com han fet les coses els gestors institucionals tenim un element clau que és la demolingüística Joaquim Torres, el demolingüista per dir-ho d'alguna manera eh, ens fa una repassada de tota la quantitat de treballs que hi ha fets en aquest àmbit, una, una quantitat de treballs immensos, eh, eh, d'una demolingüística, d'una ciència de l'enquesta lingüística, en definitiva, que el que acaba fent és adaptar-se a les necessitats que ha anat tenint la, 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 el discurs de l'administració en les diferents fases d'un procés de normalització lingüística. Hem vist com s'ha passat de, de, de la utilització de dades eh, estadístiques per mesurar les competències lingüístiques, perquè en aquells moments allò que ens interessava sobretot era la, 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 dotar de la població, eh, bilingüitzar-la d'habilitats de, de, comunicatives. Després hem vist com eh, es va posar damunt de la taula els usos lingüístics i més tard els usos lingüístics interpersonals i com, diguem-ne, la demolingüística s'ha adaptat a la formulació de, de preguntes en, a, en aquest sentit. Eh, hi ha un corpus de dades impressionant, importantíssim, en aquest món de la demolingüística que eh, en algun moment crec que ha de poder proveir més reflexió epistemològica i no tan descriptiva. Però aquest seria, aquesta seria una altra qüestió. Un altre element fonamental seria, la, en aquest marc avaluatiu, és el que comentava abans de, de la transmissió lingüística del la, la transmissió lingüística, penseu que eh, implica l'anàlisi de la transmissió, per descomptat, que inclouria la, la, la interrupció d'aquesta transmissió, però també la revernacularització, no? aquest altre concepte important en la difusió del qual, sobretot, eh, especialment, eh, Braulio Montoya ha, eh, excel·lit amb una obra molt important, eh, també amb aquest Alacant, la llengua interrompuda, un treball certament eh, importantíssim. Esclar, eh, és clar, és molt important poder treballar eh, per, per poder eh, avaluar la vitalitat de la llengua en el seu vessant més estructural a la, la transmissió lingüística. I vaig acabant. Eh? Eh, la, la, la relació de, de la sociolingüística i de la, i de la psicologia social ens ha portat també tota una sèrie de temes tractats, eh, l'inventari dels quals podia ser bàsicament aquest, la, la, la identitat social i l'acomodació, eh, amb, amb una atenció especial a la teoria formulada per Teifel, la vitalitat etnolingüística, no? l -l -l els estereotips, sobretot els parlants, els, els nadius i, o no nadius de la llengua, la persuasió o influència social eh, i com la manera eh, de parlar-hi té una influència determinant, no? crucial. Le, les actituds, tant respecte a les llengües en si com respecte als seus usuaris. Tot això acumula tota una sèrie de treballs en la nostra tradició que la fan eh, especialment diversa. El dret lingüístic, eh, el dret lingüístic ha, un, un, ha consolidat un conjunt de, de professionals que se n'han ocupat i s'hi han ocupat, eh, jo diria que d'una manera eh, que ha excel·lit. El balanç que, que hem de fer és un balanç extraordinàriament positiu. S'ha creat un corpus doctrinal Eh, original i, i força complet, per tant, al servei d'un marc normatiu Eh, adequat eh, d'una acció política i administrativa afavoridora eh, del català. Esclar, afavoridora del català si s'aplica. Si s'aplica. Eh, s'ha hagut de fer front des d'aquest àmbit a nous lideratges, a noves conjuntures eh, polítiques. La sentència del Tribunal Constitucional de, de, eh, de fa quatre dies, posem per cas. Eh, hi ha hagut un, dina, una, un dinamisme importantíssim i s'ha fet, jo diria, que eh, s'ha fet en un marc d'internacionalització. Eh? D'alguna manera, la, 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 la mundialització ens exigeix formular el discurs polític en l'arena internacional i de l'àmbit del dret eh, eh, s'ha fet més que en d'altres eh, àmbits de la nostra sociolingüística. Tant, sobretot en el marc comú europeu de reconeixement de la diversitat lingüística és important que, que hi juguem i que hi juguem bé i eh, acabaria aquesta fase eh, sociològica amb, amb l'economia de la llengua, amb Amado eh, Alarcón. Eh, ara mateix és un, és un àmbit emergent, però també eh, jo diria que eh, d'interès eh, importantíssim. Hi eh, hauríem de poder Eh, tenir l'estudi de les relacions entre la llengua i l'activitat econòmica i també l'estudi de les dimensions socials de la llengua des del mètode econòmic en sentit estricte. S'està fent molt bona feina i és, un, i és dir que és un camp emergent que ens anirà aportant eh, coses eh, certament molt interessants. I acabo amb en Francesc Xavier Vila, que com dia abans es gargamellava per intentar eh, aconseguir una uh, etiqueta específica per a aquesta sociolingüística eh educativa, no? Proposa diferenciar entre una educació lingüística definida per una per una orientació pedagògica i educativa enfront d'una sociolingüística educativa eh, d'orientació més eh, lingüística eh important, un un camp d'estudi d'una transcendència eh especial, no cal que us ho diga, un camp d'estudi on paradoxalment l'administració no hi està Eh, dedicant l'atenció eh, que seria necessària. Bé, acabo aquí, he presentat i ja heu vist amb tota la rapidesa de què he estat capaç, un conjunt de, de vèrtex eh, amb la imatge del calidoscopi, jo em credo sempre molt tranquil d'una sociolingüística molt inclusiva, una sociolingüística que fa molt de goig, però una sociolingüística que té un repte molt important, que és el de la internacionalització. I és en aquesta internacionalització on hem de dedicar-hi esforços. Hem de ser capaços de mostrar-nos al món eh, amb un conjunt, de, amb un corpus de continguts, jo diria que d'autèntica excel·lència. No ho hem aconseguit. No ho hem aconseguit, és una de les línies de futur que sens dubte no hem de deixar de fresar. Moltes gràcies per la vostra atenció.